Si les dades en un ordinador es representen com a zeros i uns, com podem tenir objectes tan diversos com vídeos, música, correus electrònics, publicacions, baets, transaccions bancàries i criptomonedes. A més, també podem representar comportaments en un ordinador, per exemple, podem programar-los i definir accions perquè un agent actuï en nom nostre a EBAI. La transformació de representacions analògiques de molts objectes a representacions digitals requereix dos passos fonamentals. Primer, codifiquem el conjunt desitjat d'objectes com una llista numerada i després associem un número a cada element de la llista. Per exemple, les lletres i els signes de puntuació més comuns. En cert sentit, els caràcters d'un teclat anglès es codifiquen com a valors ASCII des dels anys 60. En aquesta codificació dels símbols del teclat, la S majúscula correspon al valor 83. Per introduir la representació binària dels números naturals, comencem amb la representació familiar en base 10. Les civilitzacions humanes han utilitzat molts altres sistemes, per exemple, els babilonis feien servir la base 60. Quan escrivim números avui, fem servir 10 símbols. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Aquests símbols representen el seu valor per ells mateixos, però com a part d'un nombre, aporten el seu valor de manera diferent. No és el mateix un seguit de 0 que un 0 seguit de 1. Cada posició a l'esquerra és la potència següent de 10. Així, la cadena 1, 0, 0 correspon a 100 i 1, 0, 0, 0 correspon a 1000. Si el símbol és diferent de 0, aleshores necessitem multiplicar el valor del símbol per la potència de 10 per a aquesta posició. Aquest és també el cas de la posició immediatament a l'esquerra del punt decimal, que és per a 10 a la potència 0. Les posicions a la dreta del punt decimal continuen disminuint la potència de 10 en 1. Per tant, dos seguits de 0 i 0 és dues vegades la segona potència de 10. Aquesta cadena representa dues vegades 100, o 200. Però dos seguit de 3 zeros és dues vegades 1000 o 2000. Els zeros també hi participen, però multiplicar la potència corresponent per 0 no contribueix al valor total que estem representant, però ocupen una posició. Un punt seguit de 2 significa 2 multiplicat per 10 a la menys 1 o una dècima. Per tant, això és dos dècims o la cinquena fracció de 1. A la representació binària, reemplacem la base 10 per 2 i tenim només dos símbols, 0 i 1. Aquests dos símbols s'anomenen dígits binaris o bits per abreujar. Per tant, les posicions són ara indicadors de posició per a les potències de 2. La potència 0 de 2 és 1, la primera potència de 2 és 2, la segona potència de 2 és 4, la tercera potència de 2 és 8, la quarta potència de 2 és 16 i així successivament, duplicant-se cada vegada que ens movem una posició a l'esquerra. Atès que moure una posició a la dreta elimina un factor de 2, la primera potència negativa de 2 és un mitjà i la segona potència negativa de 2 és un quart, i així successivament, sempre dividint per 2 per a una posició més a la dreta. Per tant, tenim una manera fàcil de treure els nostres valors decimals habituals a partir del binari. Interpretem la cadena donada de zeros i uns. Per exemple, la cadena 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1 té un 1 a la posició 0. Aquest darrer bit aporta un valor d'1. A la primera potència, en tenim un altre 1, llavors en tenim un 2 sumat al valor total. En portem 3. La posició de 2 a la 2 i la posició de 2 a la 3 tenen un 0, per tant, no tenim cap contribució aquí. Però la posició de 2 a la 4, que és 16, en té un 1. Aleshores, sumem 16 al total acumulat. El lloc del 2 a la 5 té un 0, res a afegir per a aquest. Però 2 elevat a la 6 té un 1. Aleshores, sumem 64 al total. Hem comptabilitzat totes les posicions que en tenen un, i només aquestes podrien tenir algun impacte. Atès que 64 més 16 més 2 més 1 és 83, la nostra cadena representa el valor 83. Aquest és el codi per al caràcter ASCII d'S. La notació decimal té la propietat que desplaçar el punt decimal una posició té l'efecte que el valor representat es multiplica per 10 o es divideix per 10. Però a la base 2, desplaçar una posició a la dreta es divideix per 2, mentre que desplaçar una posició a l'esquerra multiplica per 2. Com podem trobar la representació binària d'un nombre enter positiu?
Un algorisme recursiu segueix el següent enfocament. Atès que tots els llocs de la representació binària són potències de 2 excepte la posició 0, aquest lloc representa si el nombre és parell o imparell. Per tant, quan el nombre enter positiu és imparell, sabem que el bit més a la dreta és 1. Si el número és parell, el bit més a la dreta és 0. A més, si dividim el nostre número per 2, la representació que estem intentant trobar s'ha desplaçat a la dreta una posició. Ignorant la part fraccionària, que només existeix quan el nostre nombre és imparell, podem comprovar si el resultat és parell o imparell per determinar el següent bit a l'esquerra del que hem trobat fins ara. Repetim això fins a arribar al valor 0. Després, sabem que tots els bits a l'esquerra són 0 i no els escrivim. Curiosament, si comptem quantes repeticions va prendre l'algorisme per trobar el bit més a l'esquerra diferent de 0, hem calculat que tan llarga és la representació binària d'aquest número, o un més que el logaritme sobre la base del nostre valor.